Aquestes són les notícies més destacades d'aquests últims dies. L'empresa FritRabbit el 2010 compta augmentar les vendes un 7%. El SUM deixa la cua de la taula en guanyar el Vilafranca. L'empresa FritRabbit el 2010 compta augmentar les vendes un 7%. L'empresa maçanetenca FritRabbit compta augmentar un 7% la facturació realitzada durant l'any 2010. El resultat de l'any anterior va saldar-se amb una facturació de 116 milions d'euros. La crisi actual ha derivat en un increment de productes més barats en detriment d'una baixada dels més cars. Actualment dona feina a unes 800 persones. Esports, hoquei. El SUM deixa la cua de la taula en guanyar el Vilafranca. El duel de cuers entre el Vilafranca i el SUM va acabar favorable al club maçanetenc en la seva visita al Penedès, on va debutar el tècnic Jordi Roca. Els de Maçanet van avançar-se al marcador molt aviat i van saber aguantar un partit que va acabar traient-los de la cua de la taula classificatòria amb el resultat de Vilafranca 2, SUM 3. La taula classificatòria de l'Hockey Lliga queda de la següent forma. 6è, Lloret, amb 36 punts. 8è, Blanes, amb 31 punts. 10è, GIG, amb 28 punts. 15è, SUM, amb 15 punts. Futbol. El Maçanet La Fira guanya el primer partit de la temporada. A la 27a jornada futbolística de tercera territorial, el Maçanet La Fira suma els 3 primers punts de la temporada. Els resultats van ser següents. Com a Cros, 12, Maçanet de la Selva, 1. Maçanet Atlètic, 0, Vilobí, 5. Arbocianca, 2, Maçanet La Fira, 3. Mira la taula classificatòria, trobem les següents posicions. 15è, Maçanet Atlètic, amb 19 punts. 16è, Maçanet de la Selva, amb 18 punts. 18è, Maçanet La Fira, amb 3 punts. El temps. Plogim sense importància. Les temperatures màximes d'aquesta setmana s'han mantingut agradables, llevat del dimecres. El matí de dimarts hi va haver boira. La resta dels dies el cel ha variat força, amb núvols, clarianes i estones de sol. El dimarts i el dimecres va caure plogim sense importància. L'evolució de les temperatures màximes i mínimes d'aquesta setmana està la següent. Dilluns 6 i 17, dimarts 7 i 17, dimecres 9 i 14. Dijous 8 i 16, divendres 10 i 20, dissabte 7 i 21 i diumenge 7 i 22. Les precipitacions enregistrades els últims 7 dies són les següents. Dimarts, mig litre per metre quadrat i dimecres també mig litre per metre quadrat. Els esperem la propera. Fins aviat.